El pintor felanitxer Biel Mestre Oliver presenta la seva darrera col·lecció a la sala d'exposicions de la Fundació Barceló a Felanitx. La magrana, aquesta fruita de final d'estiu principi de tardor, ha estat la font d'inspiració de les darreres creacions de l'artista felanitxer Biel Mestre Oliver, però han estat el motiu per casualitat, pel fet de vernir damunt la taula de casa seva. I dius, mira, ara m'interessa això, m'interessen aquestes formes, més que el tema de l'excusa per anar situant unes taques i un tipus de pinzellada i una manera de tractar el color. Mestre Oliver combina la pintura amb una altra de les seves facetes artístiques, la d'escriptor. És autor de diversos llibres, però per ell són dos mons molt diferents. En la pintura som molt... molt expressiu a l'hora de fer la feina, a l'hora de realitzar el quadre va molt ràpid. La pintura és una cosa que quasi hauria de ser, si pogués, com un flash, com un moment. Un quadre a mi no m'adura mai més d'una sessió. En canvi, l'escriptura és un procés absolutament lent, molt pensat, i dedico moltes hores a revisar, molt. Aquesta mostra podrà ser visitada fins diumenge, dia 28 de novembre, a la seu de la Fundació Barceló, a Felanitx.